Un nou transvasament està trucant a la porta. La Generalitat vol posar fi als problemes d'abastament i de qualitat de l'aigua d'una trentena de municipis de les comarques de la Segarra, l'Urgell, l'Anoia i la Conca de Barberà amb l'aigua del riu Segre, el principal afluent de l'Ebre, a través del canal Segarra-Garrigues. Set d'aquests municipis se situen fora de la Conca de l'Ebre. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Aigua, la Plataforma en Defensa de l'Ebre ha convocat una trentena de persones a les portes de la delegació del Govern de la Generalitat a Tortosa per denunciar, tal com han vingut alertant en els últims anys, que l'aixeta de l'Ebre cap a Barcelona i, per tant, cap a altres conques, ja s'ha obert. Assentat el precedent, es pregunten quina autoritat moral tindran les Terres de l'Ebre per denegar l'aigua a València i Múrcia si el govern català ho està aplicant a Catalunya. És el primer pas per poder arribar després a l'àrea metropolitana, que tan sols estaran a 20 i pocs de quilòmetres de les seues necessitats. I ara, en aquest moment, possiblement no ho necessiten, però a lo millor d'aquí 5 o 6 anys sí que ho necessitaran. I llavors a veure què fem. El primer que hem de fer és tindre clar que el primer pas no es pot donar, perquè una vegada dones el primer pas, el segon va darrere del primer. La PDE lamenta que s'hagi trencat el consens en la gestió de l'aigua, insten a recuperar els aqüífers de les zones on es vol portar l'aigua i demanen suport als polítics ebrencs. Esperem que el suport social també continuï. Volem saber quins suports polítics tenim i això ho farem en una sèrie de reunions durant aquest mes proper en els diferents partits polítics que tenen representació a les Terres de l'Ebre. La Plataforma en Defensa de l'Ebre, que farà l'Assemblea General Anual el pròxim 22 d'abril, també pregunta al govern català què està fent per assegurar el cabal ambiental i els sediments necessaris per evitar la regressió, la salinització i l'afonament del delta.